Bé, molt bona tarda, benvinguts a aquest acte del Premi Òmnium Passa Examen a l'Institut d'Estudis Catalans. Ens acompanyen a la meva dreta el senyor Nicolau Dols, president de la secció filològica de l'IEC, i a la meva esquerra la senyora Natza Ferrer, en representació d'Òmnium Cultural. Abans d'entrar, jo sí que us volia demanar què en penseu des de l'òptica de l'IEC i des de l'òptica d'Òmnium, de premis a obra publicada com aquest que avui estem comentant. És des del meu punt de vista personal, però vaja, l'obra, el premi a una obra sense publicar em sembla molt bé com una promoció dels escriptors. En canvi, el premi a una obra publicada a mi em sembla molt bé com a promoció de la lectura i crec que en aquest país d'escriptors anem molt bé, en tenim de molt bons, i el que cal és tenir més lectors, doncs això. Molt bé, queda claríssim, Nicolau. I tu, Natza, què diries? Home, com ja sabeu, a Òmnium tenim premis a obra no publicada i aquest premi a obra publicada. Són dos vessants diferents, com acabem d'escoltar, però jo sí que penso que també de cara en fora, un premi a una obra publicada, tothom es queda molt més tranquil perquè no hi ha el risc de cap suspicàcia. L'obra ja està publicada, per tant no hem de buscar quina editorial ens la compra, sinó que ha sortit ja al mercat. Per tant, les dues opcions em semblen bé, però amb aquesta, ja et dic, hi ha un grau més de tranquil·litat. Magnífic. A més, són dues opinions molt fonamentades perquè en tots dos casos, a banda de la vostra responsabilitat avui aquí, sou escriptors, tu com a poeta i tu com a periodista, heu publicat i per tant sabeu de què parleu. Anem cap a dins i comencem l'acte pròpiament? Doncs, si us plau. Benvinguts els qui presencialment ens acompanyeu avui aquí a la Casa de Convalescència i els qui ens seguiu per streaming des de casa. Benvinguts en nom de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, que avui no ens pot acompanyar, i també en nom de la secció filològica. Estem molt orgullosos de fer aquest acte, de donar entrada a un llibre que ha obtingut el Premi Òmnium, i a més, enguany a un llibre com aquest, que al cap i a la fi és un llibre que parla sobre llengües, sobre lectura, sobre escriptura, sobre literatura en general. Si el llenguatge ens fa humans, doncs l'escriptura fa la civilització. És d'això que parla aquest llibre. Parla de llenguatge, de ficció, d'escriptura i parla de llibertat. Jo m'he apuntat alguns fragments de la novel·la, no us avorriré amb totes les notes que he pres, que són moltes, però sí pot ser amb una, que parla dels motius que tenen 5 personatges per aprendre de llegir. I n'hi ha un que es diu Cabruc, i la novel·la diu que Cabruc sap que necessita totes les eines possibles per no tornar a ser esclau mai més i poder aspirar a trepitjar mons i ensumar meravelles. Doncs nosaltres som aquí també per ser més lliures de cada vegada i ensumar meravelles. Joan Lluís Lluís, gràcies per Junil, gràcies per la FAS, gràcies per tres dits, gràcies per dir mini, per verd de pell i per verd de pell i per arbre. Gràcies per aquesta excel·lent novel·la i també gràcies Club Editor i Maria Boigues per dur-nos-la. Enhorabona. Doncs moltes gràcies a tothom en nom d'Òmnium Cultural. L'any 2017 la Junta d'Òmnium va ambicionar crear un guardó que pogués igualar-se a premis potents de la literatura mundial com el Premi Goncourt francès o el Booker anglès. És una manera de creure en la nostra pròpia literatura, en gran, de veritat i sense complexes. Creure que la literatura és una manera de construir-nos i de compartir-nos, però també d'enfortir-nos.
Per això, quan avui, 5 anys després, veiem que aquell guardó, el Premi Òmnium, a la millor novel·la de l'any ha creat una marca, n'estem molt satisfets. I també la qual cosa ens indica que segurament hi ha molts camins que es poden triar, però aquest justament no és un camí errat. La Junta d'Òmnium va visualitzar un guardó que prestigiés la literatura catalana dins i fora del propi àmbit cultural i alhora va pretendre crear un catàleg de les millors novel·les de cada any, donant visibilitat a les grans obres i als grans autors i autores actuals. Aquella junta va voler que fos el guardó més ben dotat també econòmicament per una obra publicada. Va visualitzar també fomentar les traduccions i fer créixer el nombre de lectores en llengua catalana. I va apostar per crear un guardó obert a totes les editorials amb un jurat independent de recorregut acadèmic o en l'àmbit de la crítica literària i sense interessos editorials. Justament aquella ambició, la voluntat de ser el premi més ben dotat de la literatura catalana, la de voluntat de prestigiar les lletres catalanes, volem que sigui el mirall d'aquest talent sense límits de la nostra literatura. Sabem que com a societat civil hem de continuar prestigiant les lletres catalanes en un moment en què molts les volen silenciades. I sabem que tenim la responsabilitat de defensar-les sense por i de protegir la llengua en tots els àmbits. Per això, des d'Òmnium, a banda de la nostra tasca amb aquest premi que avui ens ocupa, a banda de seguir fent créixer la nit de Santa Llúcia, no podem deixar de batallar en altres àmbits en què la llengua ens reclama, a l'escola, a l'audiovisual, al cinema o al carrer. Des d'Òmnium treballem pel català a tots els nivells, per això, des d'un pressupost de més de 10 milions d'euros en finançament 100% privat, dediquem la majoria de recursos a la llengua i a la cultura catalanes. Aquesta setmana mateix ens hem personat com a part interessada al Tribunal Superior de Justícia en nom de les famílies catalanes i continuarem desplegant tots els recursos jurídics disponibles per aturar l'execució de la sentència que pretén obligar a fer el 25% de classes en castellà. Ambició i acció. És així com assumim la cultura Òmnium, convençuts que les lletres i la cultura catalana són i han estat tan potents, talentoses i creatives com qualsevol altra llengua i qualsevol altra cultura del món. Acabaré recordant quin va ser el veredicte del jurat que va premiar el llibre de Joan Lluís Lluís, que avui, per cert, no passa cap examen, sinó que senzillament el celebrem, que consti tothom tranquil. El jurat, deia, el jurat ha decidit unànimement per l'atenció narrativa, per fer reflexionar sobre la poesia i la traducció, la lectura i la versemblança i per popularitzar per primera vegada conceptes com el de mite, la memòria o la ficció. Atorgar el 5è Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any a Junil a les Terres dels Bàrbars, de Joan Lluís Lluís. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Natza. Gràcies, president. El verb examinar, en el nostre benvolgut i benaurat diccionari del DIEC, té diverses accepcions, una de les quals vol dir analitzar profundament i fins i tot amorosament, i és per això que ens permetem la ironia de fer-te passar examen dins d'una aula com aquesta. A veure, la primera part farem una conversa des de l'obra, perquè considerem que tant el premi com en general la concepció de la literatura parteix sempre dels textos i els autors, diguem, són més circumstancials perquè viuen menys anys que els textos. Per tant, ens agrada el text. Depèn dels textos, també. També depèn dels textos, n'hi ha que viuen poc. Jo volia començar dient que tu, en aquesta novel·la, tu ara ja tens una llarga trajectòria, venies de Jo sóc aquell que va matar Franco, la novel·la anterior de l'any 18, que era una novel·la que era una ucronia, com ja es veia des del títol, que en fi, que ens feia molta il·lusió el títol, però ja vèiem que no havia passat, però era contemporània, estava situada en el terreny del segle XX, en una realitat que, històrica per gairebé tots els lectors que te llegien. Aquest va portar a planejar en el següent projecte anar-te'n tan i tan lluny amb la Jonil a una època tan propera a l'inici dels temps de l'Imperi Romà, diguem. Aviam, bona tarda, no he dit bona tarda, bé, gràcies per haver vingut.
Bé, va ser perquè és l'amor inconsiderat i platònic que tinc pel món grecoromà, que trobo que és el millor món possible, tot i que era un món molt cruel, inhòspit sovint i terriblement injust. Però la història grecoromana és fascinant, la literatura grecoromana és fascinant, la mitologia grecoromana és fascinant, i aquest paquet de tres coses fascinants és una cosa, trobo, com no n'existeix cap altre exemple, crec, al món, i de tant en tant hi he de tornar com a lector, com el que sigui. De fet, ja l'havies, diguem, explorat, però potser, jo recordo, no sé, alguna obra més, però les Cròniques d'un Déu Coix sí que era, doncs, el segle VI, VII, recordar. Travessava bastants segles, però sí que era... Sí, naixia d'allà una mica, t'inventaves déus. I tant, molta gent, jo, dictadors, déus, jo sóc un gran matador de coses. Molt bé. Llavors, en el cas de la Junil, també hi ha moltes invencions que ja les anirem practicant o analitzant o examinant, però sí que parteixes d'un conflicte entre un pare i una filla. Aquesta filla és menyspreada per aquest pare i ella aprèn a llegir, diguem, com clandestinament, no? Mentre ajuda, no sé què fa, que encola els papirs o no sé. Volies ja, o sigui, en la pulsió de l'inici ja hi havia aquesta reivindicació de la lectura com a salvació? Bé, no ho sé, tampoc no ho sé tot de les meves novel·les. Això és una cosa important que dic, que intento dir sovint. Jo no ho entenc tot de les meves novel·les. Hi ha una bona part de les coses que espero que sigui la gent que me les expliqui. Per tant, per això l'examinem, sí, a veure. Sí, per això a vegades les entrevistes són útils perquè t'obliguen a rumiar coses a les quals no havies pensat gaire abans, i tot d'una trobes una resposta que sembla brillant i dius, ostres, sóc més intel·ligent del que pensava, perquè això està bé. Però el mèrit a vegades és de l'entrevistador o dels lectors. A vegades. Dels lectors. No dic que sigui el cas encara, Màrius, encara ho has d'acabar demostrant. Jo ara estava pensant que estaves fent un circumloqui per veure si responies o no, però ja te la deuen haver fet, aquesta pregunta, si la novel·la és un... Vaja, el Nicolau mateix ha fet la valorada com a lector com un elogi de la lectura. Això sí que hi deu ser, una mica. Sí, sí, de la lectura de la literatura escrita, de la literatura oral, tenia ganes de viatjar en aquest món, que és el meu món, que és el món en el qual em sento bé i tinc l'impressió de poder aconseguir sobreviure una mica, perquè el món real em fa com una mica de por, no sé vosaltres, però en fi. Hi ha elements que fan por al món real. Sí, m'ho confirmes. Sí, sí. D'acord. I tenia ganes de parlar-ne, no sabia ben bé com, i va venir d'Ovidi, d'interessar-me per Ovidi, de la seva vida, el seu final de vida tràgic, l'exili, un moment complicat que s'ha tractat diverses vegades al segle XX, i em vaig adonar que si, en lloc, no volia fer una biografia d'Ovidi, ni una geografia, ni res d'això, i vaig pensar que si parlava d'ell sense ell, m'obriu enormement el camp de tot el que era possible, perquè podia escollir lectors eventuals que parlessin d'ell o que l'haguessin llegit i que amb això potser podria fer un camí. Però al començament no sabia ben bé què passaria. Però el motor de la Junil, en el fons, és que ella té un fragment d'un llibre o d'un poema d'Ovidi i se l'endú. Se l'endú com un tresor, no?, de la biblioteca del pare. Sí, és un lector que s'ha enamorat d'un autor. Una mica com als anys 60 hi havia noies enamorades dels Beatles. Sí. No amb la mateixa intensitat, de cridòria, diguem, però la natura d'aquest enamorament és bastant similar. És fenomen fan, una mica grupi. Sí, és una fan. Vull dir, grupi... Grupi no. Sí, no, en realitat sí. Sí, no? És el que voldria. Està bé. Sí, però deixem-ho en fan. Està bé. I no sé què em preguntaves. No, era que si el detonant de l'Ovidi s'enduia el tresor ella amb el somni de donar-li, de trobar-lo.
Sí, no? això és un dels nusos possible que la fa avançar, però s'ha de veure, crec, com bastant metafòric de la relació de Junil amb la literatura en general, amb el que descobreix que és la literatura, és a dir, un món paral·lel a la realitat, molt més acollidor, molt més agradable, molt més segur que la realitat. També la possibilitat de la llibertat, efectivament, de ser lliure a partir de la lletra impresa i més endavant d'altres maneres d'explicar històries. Però al començament sí que la lletra impresa té molt de... Impresa, perdoneu, no, lletra escrita. No, lletra escrita, no, clar. Sí. Gutenberg és una mica enllà. Ara, això em dona una idea perquè hi ha una part molt interessant de la novel·la que, vaja, una part, un element de la novel·la clau és el to. I aquest to que pot semblar de rondalla, de conte, de llegenda, al·ludeix o evita els perills del que podria ser això ara que acabes de dir, ai no, impresa no, perquè seria un anacronisme. Què diferencia, des del teu punt de vista, el Junil o quan tu t'hi poses, del que es coneix com novel·la històrica o narrativa històrica, amb aquesta voluntat de posar tots els elements i tot? Sí, aviam, jo a cada presentació dic 4 o 5 vegades, no és una novel·la històrica. Fins que em fas prou pesat perquè algú m'ho pregunti per què no és una novel·la històrica. I llavors, tu intentes, que tu... Sí. I aquí, sense dir-ho, jo ja t'ho he demanat, veus, home, anem molt bé. Està bé. És que estàs al IEC, aquí sí, hi ha un sí, nivell. Sí, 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 no. A més, no es nota que ho hem preparat, eh? Perfecte. Aviam, una novel·la històrica, segons el meu punt de vista, és un intent de reconstitució d'un lloc, d'una època, d'uns personatges reals. I jo això no ho faig, perquè no m'interessa... i perquè no ho sé fer, les dues coses alhora. Trobo que és avorrit, jo m'avorreixo intentant saber com es vestia la gent en aquella època, menjava cigrons o menjaven llenties els romans? Ah, vull dir, a veure, escorcollar, a mi això m'és igual, vull dir, mentre no mengin patates i xocolata, diguem, o tomàquet, sí, això, sí, sí. Doncs ja en tinc prou, no cal. I això em permet més llibertat i em permet també a vegades fer desviar la novel·la cap a un terreny a històric que té a veure a vegades més amb la faula que amb una novel·la tal com es concep. A mi les faules m'agraden molt. Les novel·les que són faules, vull dir. El Baró Rampant és una de les grans faules del segle XX. I m'hi sento molt bé en aquest món de faula. I per això també la novel·la comença com una rondalla. Una vegada hi havia. Una vegada a la vida, poder començar una novel·la dient una vegada hi havia, és... Per què? Perquè hauríem de reservar aquestes fórmules a la mainada, que s'han cregut, que nosaltres no hi tenim dret. Una vegada hi havia. A mi ho trobo deliciós i vull dir, sentir-ho o llegir-ho ho trobo deliciós. I ara em recordes una de les notes que m'havia jo pres, que m'ha cridat l'atenció del Junil, deia, pensa una cosa que t'agradaria haver fet i explica-la com si l'haguessis feta. Això és una de les, diguem, dels objectius de teus com a escriptor? O en la vida en general, eh? No, haver matat Franco, per exemple, sí, eh? Sí, no, sí. Ja ho entenc. Sí, sí, sí. Vull dir, la vida és, en part és una il·lusió, això ho sabem tots, i les il·lusions es construeixen a partir d'il·lusions que s'edifiquen les unes sobre les altres. La mentida és un element fonamental de l'ésser humà. Tots diem mentides cada dia. Cada dia tots, està demostrat, els psicòlegs ho han demostrat, no, és innegable. Si un dia callem tot el dia, potser no, no? Mentides per omissió o mentides gestuals, hi ha moltes maneres de dir mentides, Màrius. Ja ho veig, ja ho veig, sí. No ens en sortirem. T'hauràs de confessar molt. Està bé. Aleshores, hi ha la dimensió aquesta de... ara no sé com dir-ho, per no dir road movie, que podríem ser Viapia movie o alguna cosa així, no? que marxen. Viapia movie, Viapia, sí. Bueno, sí, una via, no? Però en tot cas, fuig... Per la propera faixa, una cosa així. Viapia movie estaria bé, no? Sí. És que he pensat que millor que no havia Augusta, que és massa pretensiós. Sí. Bé, en tot cas, sí que hi ha tot aquest moviment de la Junil amb 3 esclaus que marxen i, per tant, a la recerca de la llibertat, però aquí s'hi van afegint
tots aquests noms que el Nicolau ha esmentat, que els ha esmentat, com, i fas com un grup. Hi havia un gust per fer una novel·la de colla, diguem, aquesta colla així estranya? Sí, és el que volia fer. Tenia ganes una vegada a la vida també de fer una novel·la coral. I m'ha semblat que era una molt bona oportunitat això d'anar de gent que fuig, que camina perquè fuig, i s'hi ajunten més gent i es coneixen, es malfien, però aprenen a mica a conviure i a fer que la convivència sigui suau. Per això era important, i també aquesta suavitat de la convivència segurament fa entrar la novel·la en el camp de la faula, perquè no és gaire realista, la convivència suau entre els humans, necessàriament, no sempre, vull dir, sí. I aquí no es maten, entre ells no es maten, cosa que passaria. Sí, i no hi ha cap cabdill, no hi ha líder autoproclamat ni elegit, cosa que fa que encara... Això és una mica llibertari, això sí que es veu que hi ha ganes de mostrar un grup una mica llibertari, no? Sí, però això, veus, és una de les coses a les quals no havia pensat en cap moment mentre escrivia la novel·la, i que a mi van fer pensar a les primeres entrevistes, algú que no recordo si era... la Montserrat Serra o en Magí Camps, que em va parlar en una de les entrevistes de... utòpica, veus? Sí, era en Magí Camps, això. I vaig pensar en aquell moment, no? Llavors vaig veure que sí, a partir de les primeres entrevistes vaig adonar-me que efectivament és una novel·la absolutament llibertària, però no ho sabia mentre ho escrivia, i m'agrada no haver-ho sabut abans, perquè això permet en el fons no quedar tan estancat en un model ideològic. Les ideologies en general no fan gaire bé a les novel·les o a la literatura en general, crec. És bo alliberar-se'n i després fer-ne l'ús que en volem. I m'ha anat bé així, perquè ara em puc fer un ús llibertari d'aquesta novel·la. Puc explicar, sí, és important això. No? Jo els veig també, és com una trup, com una trup, podríem dir, d'artistes o podríem dir circenca, de zingers, però no hi ha jerarquia. No. Normalment a les trups hi ha una jerarquia molt clara, hi ha un cap un capdill, sí. Diguem, o vaja, un que mana, aquí no. Això és molt bonic, trobo, no en la novel·la, però en general, la idea de poder caminar, viure junts, sense líder, sense jerarquia. Si nosaltres ara ens poséssim a caminar tots plegats cap a algun lloc, no sé, al cap de pocs dies hi hauria líders autoproclamats. Més d'un, a més. Sí, més d'un, i això provocaria scissions. Necessàriament, sobretot, si per atzar tots fóssim independentistes. Seria definitiu, ja, sí. Sí, llavors... Crec que ho han entès tots, eh? Sí, oi? Sí. Escolta, una altra paradoxa és que normalment algú que fuig o que busca... sí, la llibertat, busca un tresor, no? I en canvi ells el tresor el porten. Sí, oi? Vaja, aquesta metamorfosi de l'Ovidi, això també t'ho vas trobar en alguna entrevista o ja... La veritat és que sí. No, ara estic a punt d'adonar-me que fet i fet semblaré potser no tan brillant com heu pogut pensar si heu llegit la novel·la i que us ha agradat, perquè sí que la majoria de preguntes que em fas són sobre coses les quals no havia pensat abans, però jo tinc un principi que és quan responc a entrevistes, sobretot quan hi ha públic, és intentar no dir mai mentides en aquest moment. Les mentides les dic abans o després. Ah, a les entrevistes no. A les entrevistes intento no dir mentides. Ah, doncs fas just el contrari de molts polítics, eh? Sí, és curiós, sí. Tu també ho has vist, això. Això ho he notat, una altra paradoxa. Sí. Molt bé. Bé, això del doncs, tresor, en tot cas. Sí, sí, el fet que porta, que duen amb ells un tresor. Efectivament, el duen. Però tinc una excusa. És que ells tampoc no ho saben gaire, que porten un tresor. Clar, clar. La Junil sí, que ho intueix, però no ho acaba d'expressar. I els altres no se n'adonen. Alguns sí, Tres dits, però Tres dits està més en un món amb un altre poema, el famós La falconada de Milcià. No sé si l'heu pogut llegir alguna vegada, crec que està disponible en català. No, dic això per enganyar-vos, perquè... No hi és. No, perquè hi ha molta gent que ha mirat a Google qui era aquest Milcià i no ha existit mai. I
això. Fas bé d'aclarir-ho, perquè si no t'hauries contradit a tu mateix i hauries dit una mentida en una entrevista. Això, i això ja hauria sigut una mica un bucle, no? Sí. Ara, en la segona part d'aquesta sessió, ho centrarem molt més amb el Magí i amb la Maria en la qüestió lingüística, que és el pal de paller d'aquesta casa. Però només com a pinzellada encara, des de la novel·la, també tot aquest grup de gent que es va trobant tampoc parla exactament la mateixa llengua. No. I aquesta comunicació com l'expliques? A mi m'interessava això de confrontar grups, gent que no parlen la mateixa llengua, que no parlen gens la mateixa llengua, que no tenen ni idea de la llengua de l'altra i com ho fan. Perquè l'experiència dels humans demostra que hi ha un mètode que és bastant fàcil d'aplicar i que funciona molt bé, és el grup més fort i imposa la seva llengua al grup més feble. No em diguis, això passa? Sí. Hosti. Oi que sí? No, ara m'ha sorprès. Veus? Sí. Doncs nosaltres, coses que hi ha pobles pel món que ho saben més que d'altres, això, no sé per quina maledicció, però... I això és molt fàcil i funciona, perquè està demostrat. En canvi, hi ha maneres més complicades, que és a partir d'aquesta cosa potser una mica que pot semblar gastar o... passada de moda, que és la bona voluntat. No ens entenem, però mirem com ho fem. Parlem, trobem algú que sap alguna cosa de les dues llengües, aviam si se'n surt, i encara que no se'n surti gaire, llavors és més lent, hi ha malentesos, hi ha equivocacions, però les equivocacions en la vida poden ser fructíferes, poden portar cap a camins nous, inesperats. I tenia ganes de mirar-ho, això, d'explorar una mica sense saber gaire on em portaria. Parleu i ja veurem com ho faig jo per transcriure el que dieu en català i transcriure el fet que no us enteneu, però que parleu català, perquè els personatges parlen tots català. No? És això de la cosa meravellosa d'una novel·la, que si escriu una llengua tots els personatges parlen aquesta llengua encara que en parlin una altra. I la gent s'ho creu, que és això que és meravellós, per això... mentides. Ficcions, podríem dir-ne, no? Una mica. Sí. Però en tot cas, tu ja havies arribat fins i tot a fer una novel·la explícitament centrada en aquesta qüestió, que era El navegant, en el qual hi havia un personatge que tenia com un superpoder o que li passava alguna cosa que de seguida mimetitzava el seu, diguem, interlocutor, no? I allà era... En aquella novel·la, allò era el motor de tot el que passava. Aquí, en canvi, la cosa és més... Hi ha molta més fluïdesa. Tu quina mirada et posaves aquí? Com d'un cronista del que feien els teus personatges? Sí. Jo he caminat amb ells, realment. He tingut la sensació sovint de caminar amb ells, és a dir, de ser l'últim de tots i de mirar què estan fent i cap on van. En tots els aspectes de la seva vida, els problemes de supervivència quotidians que tenen, les topades que fan en grups diversos, com se'n surten amb aquestes topades, i també quan es troben persones noves que arriben, veure com ho fan i si aquests nous personatges acabaran amb ells, formant part de la colla, o els deixaran avançar i es quedaran al camí. En un primer temps, en general, jo no ho sabia gaire, i això era molt interessant. Era una manera per mi bastant nova de fer, des d'una certa virginitat de mirada, de veure, avanceu, jo us segueixo i explicaré el que feu. Ja sé que les decisions les prenia jo, vull dir, soc prou conscient de mi mateix per això, però com que hi ha tota aquesta cosa meravellosa de l'inconscient que treballa sol i de franc, de tant en tant hi ha idees que venen, perspectives que no saps d'on surten, però les vas seguint perquè veus que potser portaran cap a un lloc interessant. I això és una manera de fer que després demana control a posteriori, demana de revisar, d'anar enrere, d'esporgar una mica, de podar. Però la floració primera d'aquesta l'he deixada bastant lliure. I, per exemple, en el cas de quan vas escriure Xocolata desfeta, posem per cas, que era un exercici d'estil molt concret, tu allà t'havies autoimposat explicar una història de 141 maneres diferents. Aquí què t'havies autoimposat? T'havies autoimposat alguna cosa o realment ha estat una escriptura més lliure? Provar a escriure bé.
Bé, això en general, ja tu, no, tu, tu, home, tu ho imposem això... sempre, no? Però... Sí, sí, però és la cosa més difícil del món. Uh-huh. Però no tenies un pla, em refereixo aquí. Tenia un pla relatiu, jo sempre tinc plans relatius, vull dir, sabia com s'acabava, però fins sempre sé com s'acaben les meves novel·les. Sempre? Però... Sí? Sí, però mai s'acaben així. Ah. Mai, mai. Ho necessito saber-ho per tranquil·litat, per seguretat. Però per camí sempre veig que hi ha coses més que són més riques, més interessants, i va seguint nous camins, i llavors mai s'acaba d'aquesta manera. Al final que tenia no us ho explicaré, perquè hi havia extraterrestres, dinosaures, hi havia tot, però... Clar, hi havia una producció potent, no? Això, i després... No, finalment no hi havia el pressupost, això. Jo, de tota manera, sí que t'he vist per un foradet en alguna de les presentacions que has fet del juny, que n'has fet unes quantes, perquè has fet gairebé una gira, i t'has fet personatge. És a dir, jo t'he vist fer monòlegs a les presentacions. Aquesta oralitat, és la primera vegada que ho fas, això, en una novel·la? L'he anat adoptant de mica en mica, a mesura que m'he posat... vaig començar fa uns anys a trobar que això de presentar llibres era un aspecte apassionant d'aquesta feina, que no era la cosa que cal fer després, perquè us diuen, vés a parlar la novel·la, posa't aquí i digues coses intel·ligents. I independentment de si dic coses intel·ligents o no, veig que m'agrada i ho he fet cada vegada més, i sí que amb Junil és un aspecte estacanovista bastant, industrial. Avui, si no vaig errat, és la presentació... podem considerar com a presentació, número 97. 97? 97. Però quan temps fa que va sortir la novel·la? El setembre, encara no fa 9 mesos. Sí, sí. No fa 9 mesos, són 10 al mes, això. Sí, no. Bé, sí. Però... Farem, senyores i senyors, la número 100 a l'Albi, a les Garrigues, al castell de l'Albi, el diumenge 5 de juny a les 12. Hi haurà un aperitiu ofert per... l'Ajuntament de l'Albi i o potser per Club Editor o les dues coses alhora, però hi haurà Club Editor també. Està bé. M'agrada que ho negociïs en directe. Sí, això és meravellós. Des d'aquí dalt tens la paraula forta. Més o menys puc fer el que vull. No, sí, m'agrada, i m'agrada explicar contes. He descobert que m'agrada explicar contes. I és perquè no tenim temps, si no n'explicaria algun. Però... Clar, no, és que les presentacions que... fas la rondalla, diguem. Vaja, potser al final, si per aclamació del públic a l'hora del col·loqui, si demanen... expliqui el conte, i si ho feu jo crec que t'ho permetran. Sí. Entenc que només duren 50 minuts, per tant... doncs un parell. Això, Un parell mallorquí, un parell mallorquí, allò, un grapadet, saps? Molt bé. Doncs, si et sembla bé, ara farem un pas endavant i convidarem a acompanyar-nos el Magí Camps i la teva editora Maria Buigas, perquè entrarem a la part fem llengua i literatura. Doncs nosaltres comencem sempre per la literatura i ara ho decantarem una mica més cap a la llengua. Sisplau, Magí i Maria, si ens acompanyeu. Ara ve la part difícil, Joan. Ja t'ho dic ara. Ja t'ho dic ara. Puc sortir, jo? Jo us deixo parlar. No. Bona tarda. Vaig tenir el plaer de ser el primer a entrevistar-te, Joan Lluís. No sé si te'n recordes. Baixava de Perpinyà i anava rumiant. Diu, i ara què contestaré? No a mi, sinó a la corrua d'entrevistes, perquè no en fas pas una, no? Sinó unes quantes. I recordo que em vas dir, pel camí, conduint, que... Vas dir, he escrit una faula. O sigui, vas tenir la revelació a la AP7, suposo, no? És a dir, que ja passen aquestes coses. Sí, no? Jo sóc un gran practicant de la AP7. De fet, la AP7 la van fer gratuïta el dia en què va sortir Junil. Ah, no puc home. Creure que sigui un alçà. Hosti, veus com és una viària movie, no? Una AP7 movie, serà. Mira, la colla aquesta que dèiem, quan surten quan travessen la frontera... Tres Dits diu, haver sortit vius de l'imperi és una proesa que algun cronista hauria de narrar. Els altres riuen. I aquí tenim el cronista que ens ha narrat, no? Com tu deies abans, que has volgut acompanyar-los i fer de cronista d'aquesta història.
Bé, llegiré algun fragment per anar-ho situant. Hi ha un moment, just a la pàgina següent que aquesta que acabo de llegir, que un dels personatges diu: com ens ho farem per entendre'ns amb els alans si els acabem trobant? Quina llengua parlen? La pregunta és de tres dits i la respon la Fas: no ho sé. Tres dits fa una ganyota que podria semblar sarcàstica. Que no ho deien els teus llibres? Deien que parlen la seva llengua, i això vol dir que no és la nostra. Em sembla que és fàcil d'entendre. No sé com és la seva llengua. Potser trobarem la manera d'aprendre-la abans de ser-hi, o potser no. De totes maneres, és possible que topem amb força gent que parla llengües que no hem sentit mai. Que n'hi ha gaires de llengües diferents? Ho ha preguntat Junil. Segons diu el Fanàs al llibre Observació, al món es parlen ben bé 15 llengües, però potser exagera. Bé, és un dels molts moments del llibre, potser és el primer moment que parla de traducció, on parles de traducció, i de fet ja ho has dit en algunes entrevistes, no? És molt un llibre que fa una gran defensa de la traducció. Després ens introduiràs els personatges. Creus que és el camí, la traducció? Bé, jo diria que més que de la traducció, faig una defensa de la comprensió mútua i, per tant, necessàriament passa per la traducció. Jo sóc un amant platònic de les llengües, és a dir, me les estimo totes i en practico molt poques. És un gran desastre, jo no sé de parlar llengües, trobo això, en fi, o poques, i encara. Però sí que crec que és una fascinació que tinc per la capacitat dels éssers humans a entendre's amb un nombre de sons que, en definitiva, és limitat. El nombre de sons que pot produir un ésser humà parlant és un nombre limitat, comptabilitzat, que no sé quan és, però fent variacions amb això s'han creat milers de llengües. I jo ho trobo fascinant. I m'encanta sentir gent que parla llengües que no entenc. I això em passa sovint, perquè ho trobo molt bonic, i de provar d'identificar la llengua, i això no funciona gaire, de fet, encara que hi ha indicis sobre per l'aparença física, però m'agrada, m'encanta, ho trobo meravellós, això, les llengües, trobo que és meravellós, les llengües. Umberto Eco deia allò que la llengua d'Europa és la traducció, no? I estàs d'acord, suposo. Sí, jo diria la llengua dels humans en general, perquè tothom tradueix. Els països africans, que no tenen gaire literatura escrita, però tenen un enorme bagatge de literatura oral, no paren de traduir-se els uns als altres també. Àfrica deu ser probablement el continent en què hi ha més poliglotisme. Sí, des del punt de vista europeu a vegades hi ha una certa condescendència, però d'africans que arriben aquí morts de gana que parlen 5 o 6 llengües, n'hi ha molts. I jo trobo que són persones molt envejables des d'aquest punt de vista. Correcte. Vull llegir un altre tros que parla d'això. Tenim 300 bàrbars i hi ha un moment que envolten a la nostra colla. Dic ja la nostra perquè ja tots ens estimem, no? I llavors un d'ells, el Capdill, el cap del poble, un home alt i prim. No els diu res. Escoltar-los sense entendre'ls esquerdaria el seu prestigi. I parlar sense ser entès, la seva autoritat. Però rere seu veu Caluf, i rere Caluf, Verda Pell espera que li toqui aparèixer en aquesta història. Ho he llegit malament, eh? I rere Caluf, Verda Pell espera que li toqui aparèixer en aquesta història. Ho fa amb el cap cot, les espatlles caigudes, els braços al llarg del cos, la respiració lenta i baixa. Espera, captiva del silenci de 300 bàrbars, que algú amb autoritat la faci avançar i parlar. Au, parla, Verda Pell, diu Caluf, parla'ls. I llavors tu defineixes aquí el que és la traducció. Verda Pell és el camí, el pont necessari perquè puguin entendre's bàrbars i estrangers, perquè Verda Pell va néixer a la frontera, va ser captiva, etcètera, etcètera.
Bé, aprofundeixes molt en el món aquest de la traducció, perquè aquesta colla es van trobant amb diferents pobles, després Arbre també farà les funcions de traductor, i vas configurant aquest món bàrbar, que d'alguna manera no és tan bàrbar com ens han fet creure. És a dir, la creença que l'imperi és l'ordre i els bàrbars són el desordre i els salvatges, tu ens el vas amorosint. A les entrevistes deies que havies volgut fer una faula i no havies volgut fer personatges dolents, referit als protagonistes. No? Explica'ns una mica això. Sí, bé, primer, això, bàrbar civilització és molt relatiu. L'imperi romà era civilització, però era una civilització d'una enorme crueltat, d'una violència quotidiana absolutament esfereïdora. En comparació, probablement qualsevol poble dit bàrbar era més pacífic, era molt fàcil ser més pacífic que els romans, era la mare de fàcil. El que passa amb aquests bàrbars, aquesta novel·la, és que són inventats. Són pobles inventats, no tenen mai nom. En teoria, passant cap a l'est, haurien d'anar cap al món cèltic, però em vaig trobar que, bé, del món cèltic, com que els celtes no tenien escriptura, desconeixem moltes coses, tot i que l'arqueologia en els últims anys ha fet molts progressos i sabem que eren una societat molt més civilitzada des de... considerant civilització com en la manera clàssica del que pensàvem, que tenien ciutats, tenien una organització social molt, molt, molt estricta, però si hagués parlat del món cèltic hauria hagut d'inventar moltes coses al mig de moltes mentides que trobava que era poc respectuós d'aquest món. Llavors vaig preferir prescindir completament de qualsevol precisió històrica i inventar pobles que no tenen nom, o les llengües que parlen no tenen nom, inventar els seus déus, inventar els seus costums i inventar la manera que tenen de parlar. Tot el que dic és que no parlen la mateixa llengua, però no dic mai quines llengües parlen, ni tan sols els personatges principals. La paraula llatí no surt mai. Per tant, això també em permetia de crear com un arc més metafòric, crec, entre imperi i no imperi. Tots els imperis, crec jo, són absolutament desagradables i poc importa quin era. És l'imperi romà per necessitat, per Ovidi, com fixa allà. Si parlo d'Ovidi, és l'imperi romà, sí. Però les paraules Roma, Romà, tampoc no hi apareixen mai. I també és per equilibrar una mica les coses entre, d'una banda, l'imperi i d'altres, els bàrbars, i veure qui són. Són gent que fan el que poden, en definitiva. Els personatges, vull dir, de la novel·la. Més endavant ens apareix el personatge, és un dels capítols que potser s'ha celebrat més a la gent que ha llegit la novel·la, que és el del vell parlador de contes. La història del vell parlador de contes, que hi ha un moment que explica com fa aquests contes. No? Diu, regressieu als déus que m'han donat aquest do i el mestre que va ensenyar-me a domar-lo. El vell somriu com si volgués fer-los entendre que els amaga l'essencial. I una mica més endavant diu, un aprenent no parla, només recorda i recita el que parlo jo, però abans de tenir el permís de recordar, ha de demostrar que sap trobar paraules per ell mateix. Perdoneu. Per exemple, li dic que fa molts anys un senglar va encalçar una vaca del ramat i ell ha d'explicar-me el conte del senglar i per què encalçava una vaca. Així puc saber que potser un déu ha posat paraules bones dintre seu i ell les sap fer sortir i que dringuen entre elles. A mi em fa l'efecte que quan l'he rellegit per l'acte d'avui he vist una cosa que no havia vist. I és que has fet el que altres escriptors fan explicant la seva tècnica d'escriptura i el que ells pensen de la literatura i els que ells pensen de totes aquestes coses. Tu quins has fet aquest manual amb una faula? Estic equivocat? Ai, no ho sé. Segurament no. Aviam, sabia que hi hauria aquest parlador de contes que en dic perquè van existir.
van existir fins entrat al segle XX a Sèrbia, a Grècia del Nord, Macedònia, Montenegro, hi havia pagesos analfabets capaços de crear, d'improvisar poemes en mètrica. No eren Homer des d'un punt de vista de qualitat literària, però ho sabien fer. Es va extingir amb la Segona Guerra Mundial, això. Per tant, existeix. I sabia que n'hi hauria un... Simplement no sabia ben bé qui seria i em semblava que era important que no fos gaire simpàtic per mantenir el seu estatus de persona una mica aïllada dels altres i vaig haver de fer un exercici d'empatia cap a ell. De fet, això que has llegit, recordo que no conduïa, era a casa meva, per tant vaig poder permetre'm el luxe de tancar els ulls, perquè conduint no ho sé fer, això no. Fas bé. No em funciona mai, a mi, no sé. I imaginem, si fos aquest senyor vell que té aquest estatus d'esclau superior als altres i que té aquesta cosa meravellosa d'explicar contes, com ho explicaria, com ho justificaria el que fa? En un context també d'una fe religiosa sincera. Llavors vaig tancar els ulls i vaig dir, com ho explicaria? I vaig començar a entendre'l d'aquesta manera, que potser m'he equivocat, però a entendre'l així. Posant-me al seu lloc. I era molt bonic de fer-ho perquè és un lloc extraordinari. Aquest senyor no és simpàtic, no és una bona persona especialment, però el que fa és el que he volgut fer des que tinc 13 anys que vaig decidir que volia ser escriptor. Simplement ell no coneix l'escriptura i no li interessa l'escriptura, però és el meu avantpassat directe. I crec que explicar-ho fil per randa precisament com ell ho justifica era una forma de respecte de mi cap a ell. No sé si he respost a la pregunta. Sí. Jo crec que la propera faixa, Maria, has de posar com escriure, com veig la literatura, com veig aquestes coses, perquè al final una mica és... Bé, anem a aquests 13 anys, si et sembla. Quan decideixes començar a escriure. Sí. Acabes de dir els 13 anys. T'adones que tens una habilitat, que escrius més bé que els teus companys. Sí, no sabia com ni per què, però sí. Però evidentment escrius en francès. Sí, clar. I amb el teu pare parles català. Sí. D'una manera gairebé inconscient, no? Com fas el progrés cap a decidir d'escriure en català la teva obra literària? Perquè he parlat abans de les mentides. Jo a 13 anys decideixo des de la més gran ingenuïtat del món que vull ser escriptor, perquè és l'única cosa que faig, que efectivament escriu és l'única cosa que faig millor que els altres alumnes. L'única, realment. I per tant dic, mira, no sé si m'agrada, però en tot cas em puc treure profit. Bé, sí, m'agradava llegir. I a 16 anys m'adono que m'han explicat mentides, que l'escola m'ha explicat mentides, que la societat francesa m'explica mentides sobre què és ser català, és a dir, res. Per l'escola francesa, per la societat francesa a Catalunya Nord, ser català és res, no res. És una cosa residual, antiga, de la qual no val ni la pena parlar, i recordo com un moment traumàtic de la meva adolescència quan una professora de francès, de qui era un dels alumnes preferits perquè tenia les millors notes, però que un dia, no sé per què, van parlar del català i va dir, però veiem, els que parleu català, aixequeu la mà. Érem 30 a l'aula, vam ser 5 o 6 a aixecar la mà, i va dir, però el català... Per què? Serveix d'alguna cosa encara avui això? I això va ser una ferida molt profunda per a mi i que no vaig poder compartir a més amb els altres, perquè els que parlaven català per ells no era una cosa molt important, era una circumstància vital i poca cosa més, i els meus amics, cap d'ells no parlava català i no els interessava. Em feien l'amistat de no burlar-se excessivament de mi si mai parlàvem d'això, però era una cosa per a mi important. I llavors a 16 anys, com a reacció d'això, vaig dir, bé, si és així, jo aquesta cosa catalana la vull, la meva història catalana la vull recuperar i la llengua catalana vull que sigui la meva llengua, o menys com el francès. També des d'una ingenuïtat total, però a vegades les ingenuïtats tenen efectes positius. I en aquest cas
Vaig començar així sense saber ni tan sols que existien diccionaris de català, dic, això, aquí en aquesta santa casa. És bonic no? Dir-ho aquí, és bonic. Sí, no, jo fins a 16 anys, germans meus, no sabia que hi havia diccionaris de català, no sabia que el català tenia regles de gramàtica. 1979, oi? Això. I per tant va ser com un gran xoc a la meva vida, anar descobrint això. I ho vaig trobar absolutament meravellós, vull dir que a mesura que descobrint que, per exemple, hi havia literatura catalana. Oh, no ho sabia. I tu, llavors, quin tipus de català comences a treballar? Amb quina llengua comences a treballar? Aviam, això és molt més tard, perquè durant molts anys... Bé, Sí, no, de fet, durant bastants anys treballava a recuperar el català, però pensava que si un dia aconseguia escriure seria en francès. Mm-hmm. Com ho feien molts provençals i bretons, una cosa a França que és molt habitual, de gent que reivindica la identitat i la llengua, però que s'expressen en francès. I pensava que és això que em tocaria, simplement de mica en mica vaig veure que era contradictori, que una cosa que no m'hi sentia bé, i que el dia... Tinc records precisos d'aquestes coses, curioses, perquè sé que era 24 anys, sé que era presa Molló quan era objector de consciència, un vespre, que vaig pensar, hòstia puta, ho faré en català. No sé si vaig dir hòstia puta, però... Però en la memòria sí. Sí, és això. Pel relat ens serveix. I tot d'una vaig sentir que el camí era com més suau. Vaig saber que seria complicat perquè el català en sabia molt poc i vaig pensar, no passarà, això serà una virtut. Saber poc català serà una virtut perquè hauré de cercar sempre la paraula exacta. Hauré d'anar consultant sempre, de ser molt precís sempre, de saber exactament el que vull dir abans de dir-ho. I això vaig pensar serà bo. Uh-huh. Però clar, hi havia això... El dialecte rossellonès que bategava, però que el rossellonès a Catalunya Nord és menyspreat perquè és català, però també és menyspreat, o en tot cas ignorat, per molts catalans allà, perquè no és un català útil. La majoria de gent de Catalunya Nord que vol aprendre o que recupera o que reivindica el català, la majoria, no tots, ho fan en català normatiu. Central, diguem, tendina central. I jo, el meu català de família, és una barreja de rossellonès i de gironí, per dir-ho així. Dialectal gironí, cantut i tot això, i poder sí, i poc avui venir, totes aquestes coses. Llavors, no sabia gaire, no tenia ni idea de com s'havia de fer això. Simplement vaig anar provant coses. I vas provar coses, però te'n va sortir, amb molta ajuda, amb poca ajuda... Gens d'ajuda, no, vull dir, sí, això és un procés solitari, completament solitari. No només ningú sabia que escrivia en català, sinó que no només ningú sabia que escrivia. Jo em pensava que si havia d'estalviar-me a mi mateix una vergonya, era l'hora d'anunciar, jo seré escriptor, jo vull ser escriptor, i no aconseguir-ho. Per tant, vaig dir, jo fins que no es publica la meva primera novel·la, no, ningú ho sabrà. De fet, ara... dues persones ho van saber, fins 48 hores abans que sortís la meva primera novel·la. I ara fem un altre elipsi i anem fins a Junil, que t'estrenes amb Club Editor. Sí, ho heu notat també. Es nota. Ho has notat? Sí, en què ho has notat? Jo, en què ho he notat, que és Club Editor? No. Ara és el moment, ara és el moment, Joan. Home, és que Club... No pots dir mentides. A Club Editor hi ha la Maria Boigues, Ja la vam tenir aquí l'any passat, sí, perquè vam venir amb l'Eva Baltasar. Doncs igual que l'Eva Baltasar, dic igual. Altra pregunta? Com? No, és aquí on veníem. No, aviam, sí. Ens vam conèixer amb la Maria al voltant de traduccions possibles que van aconseguir fer-se i vam aprendre una mica a treballar plegats. Clar, treballar amb la Maria Boigues des d'una traducció o des d'un text propi és diferent, hi ha una trampa aquí, és diferent. Vull dir que la seva capacitat d'entrar en un text és ferotge. Perdó? Ferotge.
Feroge, salvatge, sí, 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 sí. Amb les maneres, bones maneres, perquè és una persona molt educada, però implacable. I això és bo per un text. No és gaire bo necessàriament per l'autor. Per l'ego. Per l'ego de l'autor, ara, sí, ara. Per l'ego de l'autor. Però crec que al final, primer, d'una banda, l'autor es veu empès a veure els seus propis límits de capacitat de treball, d'estil, però també a veure quines són les coses que val la pena defensar i quines són les que no. I això és bo per la novel·la, però també per l'autor, perquè una novel·la és un conjunt i és difícil quan estàs treballant una novel·la, és un enorme poti-poti de coses. Jo tinc 27 versions d'aquesta novel·la, més, i és veritat, tinc 27 versions d'aquesta novel·la. Per tant, hi ha un moment, hi ha un caos mental terrible. I quan arriba algú com la Maria, que té idees extremadament clares sobre com es treballa un text des de l'exterior en benefici del text, al final, després d'una breu psicoteràpia, no passa res, veus que tothom hi ha guanyat. En tot cas, el llibre hi ha guanyat seguríssim, l'autor hi ha guanyat, potser l'editor hi ha guanyat també, això li hauríeu preguntat a l'editora. En definitiva, jo estic encantat d'haver fet aquest pas cap al Club Editor. Doncs ara li preguntem a l'editora. No, no, això que acaba de dir ell. Però quina és la pregunta? Doncs sí. Com has treballat amb ell, has guanyat treballant amb ell? És fàcil treballar amb en Joan Lluís Lluís? És fàcil, és molt interessant, és molt subtil. És, jo també he fet un aprenentatge molt important, diria, que és... jo diria que amb el Joan Lluís m'han vingut ganes d'aprendre a ser lleu. És a dir, d'aprendre a dir poques coses suficients perquè l'autor acabi de fer sol el camí. Seria això el que tinc ganes d'aprendre ara. Si no intervenir tant, si no... No, i realment ha estat... és a dir, la part més productiva amb el Joan Lluís és realment la conversa sobre les implicacions que hi ha al fons del fons del fons del text, no sobre la superfície del text. La superfície al capdavall, no sé com dir-t'ho, és a un altre nivell que es treballa i en aquest sentit ha estat molt interessant. Després hi ha una cosa que també... Sí, perdó, és que com que no vull que no us veieu, saps? Pensem més en l'estreaming, que és on hi ha la gent que amb nosaltres. La cosa que... Hi ha també una cosa que fa que per mi treballar amb el Joan Lluís és especialment bonic, que és que jo al capdavall sóc francesa de formació com ell. No de la Catalunya Nord, però no importa. Jo també, el meu univers literari s'ha construït en francès, jo també vaig aprendre a escriure a l'escola en francès, jo redactava en francès, i jo també hi va haver un moment que vaig decidir que volia treballar en català. Hi ha una decisió al darrere, hi ha una dificultat al darrere, i per tant hi ha un repte amb tu mateix molt gran, i jo diria que constantment aquesta pregunta de on tinc el centre, on tinc l'eix lingüístic. Perquè segons el moment de la teva vida, el cap el tens molt ocupat en una llengua o en una altra, i això és una cosa que fluctua, i això té a veure amb tota mena... És com si hi hagués grans corrents submarins, que tu no saps qui són, però hi són. I jo la visió que tinc, no de la Junil, d'aquesta obra només, sinó de l'obra del Joan Lluís, és una cosa que fa que tenia unes ganes boges d'acollir-la al Club Editor, perquè ho sento molt a prop, que és una sensibilitat francesa que s'ha convertit en un autor català. I això ho trobo... És allò de dir, sí, jo vull aquest pastís, vull menjar això, perquè m'hi sento totalment implicada. Aleshores, també, segurament perquè m'hi sento implicada, cal aprendre a tenir molt més present, encara que de costum, que alerta, queda't fora. Aquest quedar-se fora de l'editor. És a dir, aquest respectar, però rigorosament, que hi ha un territori que no hi ha d'entrar.
pot acostar-s'hi molt, pot mirar-lo, però no hi ha d'entrar. Això és una sèrie, eh? Jo hi veig una sèrie aquí. Com heu parit el llibre entre els dos? Netflix. Jo també tinc una pregunta per tots dos, però per la Maria especialment, i és, tu ja l'havies llegit i per tant, clar, ell ja és un autor fet des d'una òptica lingüística, no només des d'una òptica literària, sinó que ja té una trajectòria i ell, aquesta mena de barreja del rossellonès, el català central, ell ja s'ha fet el seu camí, no? Però llavors, quan el vols com a autor i, per tant, com a editora li edites una novel·la, veig que li poses, o almenys consta, que qui el corregeix és una poeta, no? La Maria Callís Cabrera és qui el corregeix. Premi Òmnium també, eh? I Premi Òmnium també. Òmnium de què? De poesia. Per això, jo sé que ell és poeta. És una tria específica o pensant en aquesta particularitat de registre? I en tot cas, per tots dos, després quin tipus de diàleg hi ha en correcció o en edició d'algú que té la seva especificitat? És que jo et diria que aquesta especificitat, després parlarem de la Maria Callís, no és estable, perquè hi ha novel·les del Joan Lluís, sí, en què, per exemple, jo sóc qui va matar Franc, no, el Navegant, la primera part, que sona Perpinyà, que és aquell nen que no hi veu d'un ull i que té aquest do de llengua i tot plegat. Els diàlegs del nen amb els seus pares són estrictament la llengua de casa, la llengua que devies sentir quan senties català, i són una pura delícia. Són una pura delícia, és una cosa que jo la trobo engrescadora en aquest sentit. Però és que això no ho trobaràs, per exemple, el Dia de l'Os, que passa a la frontera. És un català molt poc marcat pel dialecte, per la variant que deies tu. Per tant, el Joan Lluís, en funció de la novel·la que treballa, fa una cosa o en fa una altra, i això ho té molt clar ell. I en aquest sentit, no hi va haver cap feina en la Juniel, en aquest sentit, cap, ni una. No és que diguis, mira, és un escriptor vinculat a una variant del català i aleshores l'has d'anar afinant. No, en absolut. Ell tria quin és el diapasó d'aquella novel·la i tria si farà sentir poc o molt d'aquesta variant que és la seva, o si s'instal·la, que és el que sol fer, vull dir, de manera molt dominant, en una cosa que no té res a veure amb les variants, sinó que té a veure amb la variant, que és la literatura. És a dir, com fas anar aquesta llengua quan estàs fent una literatura que es dirigeix a tota l'àrea lingüística i que, a més, és un diàleg amb altres escriptors i amb altres temps i potser també un intent de traslladar-te doncs, en segles a venir, jo què sé. Per tant, aquí no diria que no és una qüestió important. I amb la Maria Callís el que passa és que hi treballem, habitualment. Per tant, no és que diguéssim la Maria Callís és la persona adequada per treballar el llibre del Joan Lluís Lluís, sinó que va venir així ben naturalment. Sí, confirmo que no hi va haver absolutament cap tipus de debat de res sobre l'aspecte dialectal amb la Maria. Tu has editat sempre, o pràcticament sempre, en editorials de Barcelona? Sempre. Vas començar a la Magrana, no? Sí. Sí, de fet, abans de publicar la meva primera novel·la, l'editor de la Magrana, en Carles Jordi Guardiola, parlàvem d'això del dialecte, i em va dir, escriu en rossellonès tant com vulguis, a condició que un lector valencià et pugui entendre. I em va semblar bastant assenyat. Però és veritat que jo vacilo en funció, dic vacilo perquè no sempre estic segur de com ho he de fer i és una cosa que em costa. La gradació de dialecte en una novel·la és variable, mai és dominant i va de molt poc a mitjà, diguem-ne. Però no sempre ho sé abans. A vegades és en mesura de l'ús literari que puc fer del dialecte, de si val la pena fer-lo o no. Però no tinc mai gaires respostes clares perquè, en el fons, tampoc no sé si tinc raó amb això. Fins i tot a posteriori. Dic, mira, ha estat així, ha sortit així. Hauria pogut ser més, hauria pogut ser menys. Ara, quan m'ha llegit una cosa, ha dit un contista i ara m'ha sabut greu de no haver posat contaire, per exemple. Perquè hauries dit contaire. Sí. Jo defenso molt aquest sufix perquè ara que estem tan... Clar que contista també... Callo. Què anaves a defensar? No, defenso molt el sufix aire, en el cas de tuitaire, millor que tuiter o tuitera, per exemple,
perquè aire és masculí i femení, i llavors, però clar, és que contista també ho és. També. Per tant, jo sol m'he fotut els peus a la galleda. Hauríem d'anar acabant, eh? I com que volem obrir torn per si tenim algunes preguntes, si no teniu alguna cosa a dir. Alguna pregunta a la sala? Sí. Sí. Digues, Natxa. Espera, que et posarem el micro. Et porten un micròfon. No, però és perquè et sentin. És perquè et sentin a l'estreaming, sí. Screaming! For streaming. No, jo ara sí, hòstia, massa. Per la part que em toca d'Òmnium, diguéssim. Jo us volia preguntar tant a l'editora com a l'autor el pes d'un premi, el pes d'un premi de la millor novel·la de l'any, diguéssim. Això, el pes com a càrrega i com a guany, que expliquéssiu una mica què representa. Si vull explicar-ho bé, encara que breument, he de fer un acte molt poc modest i dir que també abans hi havia hagut el Premi Sant Jordi i que sóc per ara l'únic autor català que ha tingut tots aquests dos premis. Sí, sí. I per tant, ho dic així perquè hi ha una diferència. El Premi Sant Jordi va ser com una pressió, no brutal, però el pes que has dit, el vaig sentir, i la pressió després, i ara després del Premi Sant Jordi, què faig? Bé, Junil. Però no va ser fàcil, perquè era un moment difícil per mi de treure'm el Premi Sant Jordi de sobre i de passar en una altra cosa. El Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any, que es diu així, que he dit públicament que no, la segona part de la, no me la crec, no és el Premi Òmnium a la millor novel·la, és el Premi Òmnium a una novel·la que potser algun dia es dirà que és la millor de l'any, però que no ho sabem i no, potser no ho sabrem mai. És així com s'hauria de dir, crec, però és una mica llarg. És llarg. Igual per la faixa no... Sí. En canvi, per mi és com una cosa molt lleugera, és com una bombolla d'oxigen. És curiós l'efecte diferent per dos premis que a nivell de prestigi s'igualen bastant. Jo crec que el Premi Òmnium d'aquí a pocs anys serà el premi de la literatura catalana, sense cap dubte per ningú. I és un... A mi és, en fi, és, estic absolutament agraït al jurat, perquè a més no els, vaig donar, no els vaig pagar, no els vaig fer cap favor sexual, res, eh? Vull dir que va ser com... Això ja, ho fa sí. La Maria, això. Sí, ah. Sí. Vull dir, no m'ho esperava i sí que les conseqüències són absolutament felices, vull dir que sí que es va notar les vendes, això sí, més gent a les presentacions, més entrevistes, tot això, que és quantitatiu, però també vaig notar aquesta cosa que té, em sap greu dir-ho això també perquè sembla com molt immodest, però l'efecte específic que té Junil en alguns lectors, que veig que té una i no dic que és un mèrit meu, crec que és Junil, que el personatge que va sola, que té com una cosa hipnòtica o de, que la gent se la vol fer seva, que vol seguir continuar caminant amb ells i això. I el premi per mi és això, sobretot, és aquest augment de connexió, d'empatia que m'ha permès amb els lectors. La pregunta de i ara què faig, en canvi no tinc temps de fer-me-la perquè amb 97 presentacions, com penseu, per tant per mi això d'escriure una altra novel·la és una cosa, vés a saber quan, però no em preocupa aquesta novel·la. Jo no diria pes, sinó que ha estat molt important la creació d'aquest premi. Crec que s'ha de rebatejar a la millor novel·la de l'any, ha de saltar. És el Premi Òmnium de novel·la. Perquè s'ha d'evitar absolutament això. És el Premi Òmnium de novel·la segons un jurat determinat, que és un jurat perfectament independent i és el que ells creuen. Per tant, però és molt important, bàsicament, perquè, esclar, vull dir, si vols la broma del Premi Sant Jordi, que és una novel·la inèdita publicada per un segell editorial, feia que, doncs mira, l'editor que publica aquest premi, evidentment que assumeix un risc perquè hi posa diners, hi posa esforç i hi ha un risc industrial, però al mateix temps, si vols, feia una jerarquia que tenies doncs, un elefant,
que era el que publicava el Premi Sant Jordi, i al voltant doncs, tota una sèrie d'editorials que per més que remessin, per més que treballessin, per més que demostressin que eren capaces de construir obres bones i de fer-ho amb un públic, a l'hora de la veritat, els autors et deien és que, com comprendràs, he de menjar i no hi ha res a respondre. Per tant, és capital que hi hagi en català premis a obra publicada, de manera que un autor que té ganes de publicar en una casa determinada perquè s'hi sent acollit, perquè troba que treballem bé o perquè li fa gràcia als autors que tenen, o pel motiu que tu vulguis, sàpiga que té la possibilitat de guanyar un premi ben dotat. I en aquest sentit, el segon comentari que faria és, a més de treure la cua de la millor novel·la de l'any, heu d'augmentar la dotació. De manera que hi hagi un equilibri perfecte. Sí, sí. No, és una pregunta. No, perquè és important. I si s'aconsegueix igualar la dotació, de... té sentit. Xavier. Enhorabona, Joan Lluís, Lluís, per la novel·la. Gràcies. I per l'acte d'avui, que ha estat realment molt interessant. Em pregunto, la traducció al francès la fas tu? O no vols, no goses, no tens temps perquè estàs de gira de presentacions? Bé, per ara no, en francès no n'hi ha que estigui prevista, però no ho faria jo, no ho faré jo. Vull dir, és el temps que puc dedicar a fer una traducció meva, prefereixo dedicar-lo a altra cosa, per exemple, a escriure una altra novel·la, i hi ha gent perfectament formada per fer-ho. A part que amb els anys també el meu francès és una mica, diguem, és una mica més barroc que abans. Com diries en francès pels furóncols de Mart, que és una de les expressions dels teus personatges? Les furóncols de Mars, això és molt fàcil. Perfectament capacitat. Les clous. Te'n recordes de Flaubert, que es passa la vida planyent-se d'un clou? Ah, no, això no. És que... No, no, tenim molt en comú de la cultura francesa, però no tot. Coses que podem... Doncs, no hi ha més preguntes. Gràcies. M'agradaria acabar amb una cosa que és utòpica, com dèiem abans, aquesta colla utòpica. Tots aquests maldecaps que tenim amb la llengua i amb les llengües, no? I aquesta colla utòpica capitanejada per la Junil, cap al final del llibre, diu: tots parlen la llengua de tots. I això vol dir que han anat confegint una parla única apedaçada, que els serveix quan parlen a tots o quan parlen els que no parlen la mateixa llengua. I això seria el món ideal, el món utòpic. Però no som pas aquí. Bé, moltes gràcies per sotmetre's a aquest examen. Aviam la nota. Com anirà això? Veus que has anat bé o no? Al principi t'has posat un moment nerviós, eh? Sí, sí, sí. Però ho ha remuntat molt, eh? Sí, no, no, però és que això... No us hauré explicat cap conte, em sap greu, eh? Però... Ara en petit comitè, fora de l'estreaming, perquè els que són aquí que tinguin un plus. Ah, és possible. Sembla? Doncs res, moltes gràcies per venir. Gràcies, Maria. Gràcies, Ben Lluís. Vinga. Màrius, companyia, fins l'any que ve, amb el Premi, com n'hem de dir? Premi Òmnium? De novel·la. Premi Òmnium de novel·la de 2023. I potser amb algun altre editor, eh? Fins i tot podria ser que Maria... Ja està bé, ella ja s'ho sap. És molt plausible. La Maria ja és una repetidora. Sí, sí, és repetidora. En el bon sentit de la paraula. Sí, perquè això ho havíem de començar fa 3 anys, i no va poder ser... Amb el Martí Domínguez. Justament quan va guanyar el Martí Domínguez, abans va caure en la pandèmia més dura i no vam ser capaços... Vaja, era el 20, l'abril, no vam ser capaços i vam arrencar l'any passat amb l'Eva Baltasar. Som-hi l'any que ve. Si Déu vol, doncs ens veurem aquí. Gràcies. Gràcies a tothom. Gràcies.